Avui estem recollint aliments. Hi ha quatre punts, quatre supermercats, que són els mateixos que l'any passat, i recollim això, aliments per les famílies necessitades. Hi ha uns horaris en el supermercat, els fragmentem en 2 hores, més o menys, i omplim amb voluntaris, gent que hi vol participar. Són gent del poble i, és més, són gent coneguda molts cops. Són gent que ja ha estat als altres recaptes i solen repetir. La meva feina és organitzar aquests torns, que no es quedi la banyera en cap moment sol, que sempre hi hagi algú al supermercat, en tots. I llavors, bueno, designar aquestes llistes que jo he fet a uns coordinadors de supermercat que s'encarregaran de que aquell dia es compleixi tot. Comptem més o menys que a cada supermercat hi ha uns 30 voluntaris, són 4, doncs 120. Aquí demanem una miqueta aliments que són com l'oli, les conserves, el sucre, la pasta, coses per esmorzar i llet. Són coses que no es donen normalment però que la gent necessita. Per les famílies amb nens, doncs els esmorzars, la llet i les conserves, que solen passar molt desapercebudes, són aliments que són molt rics, com les sardines, el de tonyina, que van molt bé. A cada supermercat hi ha unes banyeres. Aquestes banyeres se'n van a Càritas, que és el lloc aquí, és el punt on fem d'enllaç amb el banc d'aliments. Aquestes banyeres pertanyen al banc d'aliments, però com després les haurem de repartir a Càritas, doncs ja se'n van directament a Càritas. Ho posem en els nostres magatzems i quan ja s'organitzen els lots per donar en el següent mes, doncs anem donant les coses. Simplement les buidem amb els productes que necessitem i ho posem en els nostres magatzems. No, és que hi havia la capsa aquesta. Vale, señores.